Nois, estic molt orgullós de vosaltres, però això encara no s'ha acabat, perquè aquesta lliga està més apretada que mai. Portem 90 punts, que és una puta barbaritat. Però és igual, perquè en aquesta lliga tot va d'un punt. És com passejar prop d'un esvoranc, perquè si algú fa un pas en fals ja sap que es queda en blanc. Quedarse en blanco, qué bonito. No és per el color, tontito. Perdre-ho tot. Crec que la llei diu que no es pot. Tremolo tant, que sembla un flam. Tranquis paletos, esto es nuestro, menos de un bebop. Oh! Y si gano igual renuevo. Renovarte a ti y un huevo. Qui és el guapo que ens pot dir com s'acabarà? Guapo, jo. Tot va d'un punt, la lliga va d'un punt, va d'un sol punt. Però hi ha el gol a veraix favorable i tindríem un punt més en cas d'empat. Ho dic com un apunt per l'optimisme. Tot va d'un punt, la lliga va d'un punt, va d'un sol punt. Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. ¡Camarero! ¿Qué? ¡Una de pulpo! ¿Una de qué? ¡Pulpo Club Barcelona!